Avui contem ací a Grup Televisió amb l'alcalde d'Alzira, amb Diego Gómez, per a parlar del dia a dia d'allò que l'Ajuntament està fent en els seus veïns i concretament d'un pla anomenat Assiste, en el qual ja ha destinat més d'1.700.000 euros i que volem que doni aquesta informació exhaustiva a tot el ciutadà de veure en quines partides se van o se destinen i quina és la previsió, perquè això no és tan sols el que s'ha ficat fins al 21 de maig, sinó el que va a tindre que vindre. Benvingut a Grup Televisió, Diego, i ahí tens les càmeres per a poder començar a parlar, doncs, per exemple, de les mesures de contingència sanitària i de seguretat pública. Bé, bon dia, per dir-ho a la gent i sobretot als telespectadors de la nostra Ribera Televisió. Dir que, evidentment, estem en una situació delicada, no? I continuem en una situació delicada a tots els nivells. Dir a la ciutadania que portem més de 70 dies, d'alguna forma, lluitant, treballant diàriament, resolguem les problemàtiques que estan sorgint-nos en una crisi desconeguda totalment per a la ciutadania, però també desconeguda per a l'administració pública, no? I desconeguda per a les persones que tenim la representació ciutadana, per als polítics i per a l'Ajuntament. I aleshores això suposa, d'alguna forma, la necessitat de tractar, crec, i una primera reflexió és de no veure qui és el que guanya, qui és el que arriba primer, qui és el que fa més propostes, qui és el que trau més diners, qui és el que té més partides. No, jo crec que en aquests moments el que es tracta és de demanar la mateixa responsabilitat que s'està demanant a la ciutadania en el tema de tot el control sanitari, tot el control de portar mascaretes, del distanciament, de les higienes, de les mesures higièniques, tot això que està demanant-se, aquesta responsabilitat també la hem de demanar internament als nostres els polítics, no? Tant els grups de l'oposició com els grups que governem, no? I en aquest sentit hem de reclamar, front a aquesta crisi sanitària, social i econòmica, que té uns plantejaments dia a dia distints, és a dir, no és el mateix la situació que ens trobem ara en el període d'escalada, o estar en una fase o estar en una altra, que la que teníem en un principi del confinament tan estricte com el que pot ser que no es vinga d'ací la setmana que ve o d'ací dues setmanes, amb tota la situació econòmica, amb tot el tema de la gent aturada, dels expedients de regulació d'empleo temporals, tot això crea una situació que requereix responsabilitat, requereix unitat, requereix eficiència, evidentment, i sobretot requereix molta prudència. No se tirem a la piscina si no n'hi ha aigua, perquè s'entenga en aquest sentit. I això jo crec que l'Ajuntament d'Alzira i l'equip de govern està seguint responsable en aquest sentit. Anem traient mesures, anem informant constantment de forma transparent, però també de forma real. I per això, a la introducció que has fet del tema del programa Assiste, el programa Assiste o el pla Assiste és, d'alguna forma, és donar compte de les ajudes sanitàries i socials que estem donant tant als treballadors de la ciutat com als empresaris, no? El programa Assiste. I el que es tracta és que aquest és un pla que el que ve a informar a la ciutadania, informar als mitjans de comunicació, és de què és el que està fent l'Ajuntament, però realment quines despeses, què és el que està passant en aquesta crisi i a on estan destinant els recursos que té aquest Ajuntament. I en aquesta línia d'actuació hi ha 5 grans blocs. El programa assistent no és un programa inventari. Jo vaig a col·locar 300.000 euros per al... No. Això és que nosaltres hem cotejat i hem agafat amb transparència i en realitat tots els apunts comptables que veurem apareixen com el cognom de Covid-19, tots els apunts comptables que estem en despesa per a fer front a la crisi. Aleshores, nosaltres sabem que a data 21 de maig, que tancarem la primera fase del programa,
Pues, per exemple, en mesures de contingència sanitària portem vora 130.000 euros gastats en aquest Ajuntament. Per a què? Pues per a comprar i distribuir les mascaretes a la ciutadania, per a poder tindre tots els tema dels EPIs per a els treballadors, diguem, de l'àmbit de l'essencialitat, com pugui ser essencials, com és la policia, com és protecció civil, com és els nostres serveis socials, les nostres netejadores, etc. O, per exemple, en l'àmbit sanitari, per a fer proves de test que s'han fet a treballadors que han tingut en contagi a l'Ajuntament, perquè hem tingut contagiats també a l'Ajuntament. D'aquests 85 o 86 i més els 5 dels últims 14 dies, algú és de l'Ajuntament i hem tingut que fer molts tests per a veure la traçabilitat d'aquest tema. Total, que en aquesta línia ja portem 130.000 euros gastats pràcticament. Però, clar, n'hi ha altres mesures, perquè a nivell social, que és els nostres serveis socials estan fent una actuació i donant les gràcies també a les entitats col·laboradores, com és sobretot el treball que està fent des de Creu Roja, amb el programa de Creu Roja Respon, o tot el tema de Càritas, o la gent de Cepaim, o la gent de Norte Perdido, o els joves que ens ajudaren voluntàriament a repartir les mascaretes a la nostra protecció civil. Tot això comporta, i totes les ajudes que estem donant individuals a les famílies i també les tables que hem comprat per a que els xiquets pogueren superar la bretxa digital i tingueren per a poder fer el seu treball, tot això ja puja pràcticament mig milió d'euros. No? I després les ajudes de promoció a l'impuls comercial, que si després ja anirem desgranant alguna cosa, però clar, és que ja portem vora 600.000 euros gastats ahir. És a dir, i després hi ha una altra qüestió, i tot allò que no hem ingressat a l'Ajuntament, que d'alguna forma ha estat ajornat o està paralitzat, com són les tasses, com són el tema de les terrasses, com són el tema de retrasar l'IBI, etcètera. Tot això, unes partides importantíssimes, també que sumen pràcticament mig milió. És a dir, que en els dos primers mesos, pràcticament, del 15 de març al 21 de maig, aquest Ajuntament d'Alzira ja porta gastats 1.107.000 euros i la previsió és d'un augment que podria arribar fins a finals de l'estiu, possiblement, a vora 3 milions d'euros. Per què? I reprenc un poquet el que estava dient, perquè la situació inicial era desconeguda, era incerta, d'una visió d'insubmissió, de dir què va passar-nos, però ara és de lluita, és de rebel·lió, és de fer coses, és de treball, però sense saber moltes vegades què és el que ens va passar. És a dir, i si recaiguem? I si això no funciona? I és que no, és que nosaltres, el negoci, mire, és que jo, pues, jo necessite treballar, jo necessite que ajudes, jo necessite... Però clar, aquí, com i de quina forma? Tot això no podem llançar idees i dir, ah, pues, que s'ampliga el mercat, i tot el món puga muntar el mercat ambulant. Bueno, n'hi ha un aforament, n'hi ha un control, n'hi ha unes normes, n'hi ha uns veïns, n'hi ha uns cotxes aparcats, n'hi ha uns guals que tenen que eixir. Tot això se té que controlar. No podem decidir coses i llançar idees perquè jo sóc el més guapo i perquè el senyor alcalde és un mentirós. Això no se pot fer així. Jo crec que això seria un poquet el tema d'una reflexió que comporta també la reflexió de que la ciutadania està complint, però ha de complir més. Val? Ha de complir més. I ha de pensar que de la responsabilitat individual depèn la eixida col·lectiva d'una ciutat cap a aquest futur que preteníem farà ara un any quan guanyaren les eleccions. De totes maneres, per lo que entenc i també he escoltat, que vaig escoltar el passat plenari, sí que des de l'equip de govern es reclama una major unió a l'oposició,
Val? I no tant, no estem en temps, segons l'equip de govern, no estem en temps de medalles, estem en temps de lluita constant i diària, perquè la crisi sanitària s'ha alleugerat un poc, però el que compten ara és la crisi social, econòmica, i el que compten són les persones. Els morts que han mort no són números, són biografies, que cada un tenia alguna cosa que dir. Mm. Però ara les persones que queden també són biografies afegits a drames. Per tant, això és la reflexió que... Evidentment, jo crec que estem ara en uns dies de dol que s'han decretat. De totes formes, he de dir que aquest Ajuntament ja el 31 de març ja va decretar d'alguna forma el dol institucional, perquè ja baixarem a mitja està a mig pal les banderes i hem tingut sempre aquesta visió de recordatori. I com tu dius, bueno, queda molt de camí per recórrer, per construir. En aquest camí que se ens ha quedat gent per el camí, no? Desgraciadament, família, desgraciadament familiars, coneguts, amics, no sols pel coronavirus, sinó gent que no hem pogut acomiadar-los com pensaven que tindrien que haver-lo fet, no? I com tindríem una situació normal. Per això no podem jugar en el futur de les, en el present i en el futur de les persones. No podem estar, tornar a repetir, a veure qui té més propostes o a veure qui llança més qüestions i qui trau més notes de premsa per a dir una qüestió o en una altra, no? Crec que encara està per construir el dia després, val? I sense unitat i sense respecte, pues, possiblement bueno, l'estratègia pot ser que anem a fer tot el possible per deteriorar la imatge de l'equip de govern, del pacte de la vila o en aquest cas deteriorar la imatge de l'alcalde, evidentment. Bueno, este alcalde, i com jo que parlo, tinc el recolzament de la majoria, no la majoria absoluta, però sí una majoria molt gran de la ciutadania fa un any. Jo crec que ara no és el moment de fer una estructura política ni un debat polític per a poder repensar diguem, el govern de la ciutat. No toca. El que toca ara és construir unitat, el que toca és fidelitat, el que toca és guardar-se una miqueta les paraules i no tirar-nos els trastos un damunt de l'altre. És a dir, el que passa en Madrid, passa en Madrid, però no podem extrapolar la tensió, els insultos, les paraules que passen en el Parlament espanyol a la nostra ciutat, quan nosaltres som 45.000 habitants, tenim dos sectors que són a nivell personal, social, bàsics per a atendre i per a cuidar, que són la infància, la bicicleta de disses dos rodes, no? Una roda, i han d'anar ben unflades. La roda de davant, les nostres majors, val? Que hem de cuidar-los, que han tingut una situació complicadíssima, i la roda de darrere, que ha de començar a funcionar, els nostres xiquets, els nostres joves, que han de tirar endavant. I això s'ha de complir amb tot un quadre, un sillí, un volant, per a poder conduir i per a poder anar a la bicicleta amb la nostra economia, amb el nostre comerç, amb les nostres empreses, els nostres autònoms, els nostres hostalers, tot un sector productiu important de la ciutat que ha d'ajudar a tirar endavant el projecte econòmic de la ciutat. No van a vindre moments molt complicats, com tu dius, socialment. Moltes persones van entrar en el calaix, desgraciadament, de la vulnerabilitat. Haurà que ajudar. I molts negocis, molts treballadors pues van a patir i van a estar d'una forma complicada. Però aquesta ciutat, en concret, i Alzira, la Ribera, però sobretot Alzira,
sap el que és i si és de situacions molt, complicades. molt complicades. I jo crec que això, jo l'altre dia, vostè passarà la història com l'alcalde del coronavirus. Jo, pues no, jo no vull que el llibre d'història se me recorde com l'alcalde del coronavirus. Jo vull que se me recorde com l'alcalde, d'acord, que ensenyava la clau de la ciutat i que volia fer de la ciutat un futur millor per a la ciutat. El que podem aconseguir, pues, no ho sé, però ara en aquests moments, en la reflexió que feies, hem d'anar a construir des de la unitat. Jo recordo personalment els primers dies del confinament. Vaig llegir una frase que se me queda. La Covid-19 produirà més pobres que morts. És possible, és possible. Més a nivell mundial, eh? Sí, a nivell mundial, però també a nivell de la ciutat, eh? Sí. En aquests moments, dades que tenim, pues, per exemple, a la ciutat d'Alzira s'han produït, vora, crec que recordar, uns 600 i algo, 600, no arriba a 620, crec recordar, expedients de regulació d'empleo temporal. D'empleo temporal, no d'empleo d'empleos de regulació d'ocupació, sinó d'empleo temporal, que suposa que recordar que estem al voltant de 1.680 treballadors. Són molts treballadors. Les ajudes que anem a donar ara a partir de la setmana que ve del tema al reinici de l'activitat econòmica per als autònoms, estem parlant que s'han presentat 1.100 sol·licituds. O sigui, això nosaltres sabíem que estaríem al voltant dels 1.000, però són números, eh? Però darrere dels números és imatges, persones, situacions, drames, pobresa. I parlem de tot això, té una capa que ho envolta, que és l'economia municipal. Perquè per a destinar 1.700.000 euros en totes aquestes partides, primer, sí que has dit que ja de moment el que tenim clar és que n'hi ha una manca de recursos que no han entrat, uns IBIs i uns temes que la recaptació ha deixat d'incidir. Per altra banda, esteu fent modificacions de crèdit i esteu desviant en l'apartat, per exemple, de recursos que teníeu per a festes o recursos que teníeu per a altres coses ahí. Però, a més d'això, quina capacitat de seguir endavant? Va tindre que endeutar-se l'Ajuntament? Va tindre que tindre un préstec, no sé, a llarg temps? Com aneu a afrontar? O què penseu d'aquesta situació? A veure, jo crec que posaré el símil de l'economia domèstica. Quan tens que estirar mà dels estalvis, pues tens que estirar mà de lo que tenies en el banc, dels estalvis, perquè quan no arribes a final de mes, quan no tens ingressos, quan tens despeses i quan vols ser èticament responsable, pues, evidentment, al final, si no arribes, tindràs que demanar un préstec. Això és el que fem a nivell general, la majoria dels ciutadans. En aquest símil me serveix per a traslladar-lo a nivell de l'economia municipal. Val. Dir que nosaltres tinguem aprovar un pressupost a mitjans de gener, el pressupost se posa en funcionament a mitjans de febrer, un mes després, però immediatament, encara no portàvem un mes d'execució de pressupost, no es ve aquesta situació, la crisi i tal. Immediatament se prenen decisions a nivell d'ajornar el pagament dels impostos, a nivell d'ajudes, a nivell de necessitat de traure economia directa per a taponar el que ens ve davant, el tema de les mesures de contingència sanitària, el tema de mesures socials, encara... Val. Què passa? Que a aquest ajuntament, des del mes de gener, no ha entrat un euro a les arques municipals. No han hagut
l'entrada d'impostos, l'entrada de taxes, les entrades que tenen normalment i tal. Subvencions externes, molt poques. La Diputació ha abonat 300.000 euros del tema del Fons de Cooperació Municipal i poc o més no ha vingut encara la resta d'ajudes que ens han dit. Aleshores, evidentment, si a tu no t'entra diners, però tu continues pagant nòmines dels treballadors de l'Ajuntament, continues pagant les factures que t'arriben des de gener, estic dient, gener, febrer, març, i el que te ve venint, a més, tens que encendre la llum tots els dies i pagar la llum i l'aigua de la ciutat, els subministraments, el manteniment, la neteja, etc. És a dir, tu tens unes despeses fixes en ta casa que per a l'Ajuntament suposen al voltant de 2.700.000 euros tots els mesos. Nòmines, convenis, manteniment, subministraments, proveedors, etc. Clar, si tu no t'entren diners i vas traguent i te vas consumint els estalvis que tens, que aquest Ajuntament tenia bons estalvis, doncs arribarà un moment que la perspectiva és que per acabar l'any nosaltres hem de demanar un préstec. I això l'hem fet. Una pòlissa de 6 milions d'euros, que és el que ens diu els equips d'intervenció i tesoreries, que ens faran falta per a poder finalitzar l'any. Sabem el ritme que tenim de tots els mesos cobrir. És a dir, això no és més que economia domèstica, per dir una forma, traslladar-la a l'Ajuntament. I després, el tema és que, com tu dius, clar, tu tens uns diners en unes partides pressupostàries que tu ara dius, bueno, no han hagut falles, no han hagut Setmana Santa, no n'hi haurà festes de partides, no n'hi ha activitats culturals, no se fa la biosfera, no se fa el nanofest, no se fan les mascletaes, després no n'hi haurà activitats esportives, ni turisme, ni activitats d'educació. És a dir, tot això tens que anar reconvertint les partides i passar, què és el que hem fet? I les partides passar-les per a poder fer front a les despeses que són necessàries a este pla assiste. És a dir, que nosaltres, amb la responsabilitat i la prudència que suposa, bueno, pues anem a ajudar en tot el que puguem, però dintre de les nostres possibilitats i dintre de la nostra situació. Clar que és una situació d'emergència, però és de situació d'emergència per a tota la ciutadania i per al nostre Ajuntament. I clar que acabarem en dèficit l'any, clar que acabarem en dèficit, perquè aquesta pòlissa la necessitem per a liquidez de l'Ajuntament, per a poder pagar en l'Ajuntament. Ja mirarem i ho farem tot el possible per ajudar a tot el món, tot el que puguem ajudar, al comerç, si hem d'ajudar en el tema de bonos, de prepagos, per a que la gent pugui tindre bonos per a poder gastar-se-los, on l'Ajuntament posi un 25 o un 30% d'aquests bonos, ho farem. Si hem de fer una plataforma online per a que la gent, el nostre comerç estigui al mateix nivell de circumstàncies que suposa la venda online en altres poblacions i fer una estructura comercial d'acord a la situació, aprofitarem aquest tema. En un principi, les ajudes autònomes eren de 300 euros. Col·loquem més diners per a que pugui ser de 400. Jo crec que en aquesta línia d'actuació és la que hem de seguir. Sí, així venia, tinc una pregunta. Evidentment, són 1.122 ses autònoms que com has dit, han sol·licitat aquesta ajuda, que està estimada en 400 euros. Evidentment, 400 euros a un autònom no és diners, però si sumem per 1.122 són molts diners i al final tota goteta fa per ells i per l'Ajuntament. Evidentment, perquè a més penseu que almenys s'estan produint moltes convocatòries d'ajudes, potser no són suficients, però per exemple per al sector dels autònoms estan les ajudes de Madrid, el tema del SICO, està el tema per exemple l'ajuda de la Generalitat per a pagament de la Seguretat Social, és a dir, van aparèixer el tema dels lloguers, van aparèixer en serveis socials
He de dir que la Conselleria de Polítiques Inclusives, la de vicepresidència de Mònica Oltra, sí que ha posat diners directament per ajudes a les famílies, vora 99.000 euros, ja se nos ha ingressat, o, per exemple, l'esforç que ha fet el conseller Marçà a nivell d'educació en tot el tema de continuar pagant els bonos de menjador, que nosaltres compensem, i que ara parlarem també del fons social que hem creat, el Som al Sira, i que nosaltres també anem a continuar donant aquesta ajuda. I també per les tables, per el tema... És a dir, sí que al final, bueno, pues ningú s'ha de quedar darrere. És a dir, no és que ho diga el senyor Ximo Puig o el president o el cap de l'oposició o ho diga l'alcalde. És que ha de ser així. És que ha de ser així. No anem a recuperar la normalitat que teníem, desgraciadament. Perquè hem perdut gent per el camí, això és el primer, però sobretot perquè aquesta ha de ser una nova normalitat. I una nova normalitat, doncs sí, jo veig i m'agrada molt que n'hi hagi gent a les terrasses i soc el primer que fa a fer-se un cafè en la terrassa, però amb tota la protecció i tota la seguretat, per favor. Jo soc dels que dic que no caminem cap a una nova normalitat, sinó caminem cap a una nova realitat. Això també és veritat. Sí. És així. Bé, i evidentment hi ha una cosa important que s'ha creat, que és el fons solidari. Explica a la gent com pot contribuir, com pot participar, empreses, particulars, i sobretot a qui va estar destinat. Sí, bé, jo crec que dintre de... La veritat és que en tota aquesta crisi, que ja dic que portem molts dies, més de 70 dies treballant, molt, inclús la gent no és per dir res, però dissabtes, diumenges, molt de treball. Una de les qüestions, sempre apareixen noves perspectives, noves iniciatives. Aquesta era una iniciativa que crearem un fons solidari on la ciutadania poguera, d'alguna forma, col·laborar i sentir-se útil. Útil en fer algo per la resta dels seus conciutadans, dels seus veïns i les seues veïnes. I crearem aquest fons de solidaritat Som al Sira, en el qual introduirem per a obrir el compte corrent el 50% de les ajudes que reben els grups polítics municipals a l'Ajuntament, al voltant d'uns 12.500 euros per a iniciar el fons. I a partir d'ahir hem demanat la col·laboració i la solidaritat de la ciutadania, qualsevol ciutadà d'aquest poble, d'aquesta ciutat, qualsevol empresari, qualsevol comerç, qualsevol entitat jurídica o empresarial, econòmica, però sobretot jo crec que el més important són les persones, associacions, etcètera, però les persones, podem fer, hi ha un compte obert en Caixa Popular per col·locar ahí les aportacions que pensen que hem de donar. Dir que aquestes aportacions després tenen el tema a Hisenda, la desgravació fiscal. Sí, per a la desgravació fiscal corresponent en Hisenda, és a dir, que com a qualsevol altra aportació a una ONG o a un altre projecte, aquest és important, el Fons Solidari, i tindran la seva corresponent desgravació. I són uns fons que estaran controlats per els nostres serveis socials, amb transparència, amb realitat i l'equip econòmic d'intervenció, per a, sobretot, torno a repetir, en aquests moments, acabarà el mes de juny, n'hi haurà molts xiquets i xiquetes de la nostra ciutat que tenien beca de menjador en l'escola, que era, d'alguna forma, la garantia que menjaven algo de calent tots els dies, que han tingut l'ajuda de la conselleria o la compensació de serveis socials via Creu Roja en alimentació, però ara, quan finalitza el mes de juny, no van a tindre les ajudes. Aleshores, aquest fons social vindrà per a ajudar als xiquets i a les seues famílies en alimentació i en la compra de productes de primera necessitat. Aquest seria el destí d'aquest fons de solidaritat que nosaltres tindrem que anar reomplint també de partides del nostre pressupost per a col·locar-les a aquesta realitat que, com tu dius, va tindre
té ara, però va continuar tenint cara, noms, cognoms i telèfons. Així és. Bé, i tinc així dos últimes dades que, evidentment, les vaig a anugar d'alguna manera. És a dir, 86 persones, 5 persones i després, que són en total 91 infectats de Covid sí. en la ciutat, i després 5 morts. Vull fer la reflexió per a que la gent no es confia. Anem a passar dilluns a la fase 2. Sé que avui heu fet alguna reunió en els concejals, regidors més implicats en els temes per d'alguna manera organitzar, però sí que vull, com a alcalde, primera autoritat municipal, que digues a la gent que 91 persones, encara que semblen pocs, és molt. I 5 morts encara són més. Aleshores, el que cal és responsabilitat, molta distància social, prendre les coses com toca de cara a dilluns, fase 2. Sí, bueno, per entrar per darrere, com tu has plantejat per l'últim, entrem en la fase 2. Val, hi ha tota una sèrie de mesures que, bueno, la gent en els mitjans de comunicació, nosaltres traurem també, es pensa que demà, les concrecions, demà dissabte, del boletí oficial, però ja tenim més o més clar quines són les mesures a nivell general, però sobretot després les mesures a nivell local que aterren, és a dir, pues, si passem a la fase 2, que sembla que sí, que va ser així, pues ja el dilluns obrirem el parc de l'Alquenència, val? A partir del dimecres recuperarem el tema de l'hora, els autobusos, ampliarem l'horari del cementeri, és a dir, tota una sèrie de mesures que anirem prenent de cara a aquesta nova estructuració o realitat, com tu dies. Però per arribar així i per donar-li continuïtat a la recuperació i a anar cada vegada més a prop d'aquest dia després, pues cal no perdre la memòria de lo que ens ha passat, com tu dius, en estos vora ja dos mesos llargs. Anem cap a pronte cap als 3 mesos. Pues sí, en la nostra ciutat han mort 5 persones. I dirà, bueno, de 40.000 o de 44.000 5 persones, però són 5 persones. És a dir, i 91 afectats no són molts, podria dir una cosa de 40, bueno, són afectats. Però i si no haguessin tingut el confinament? I si haguessin tingut falles? I si haguessin tingut Setmana Santa? I si haguessin tingut més festes en el carrer? I si haguessin tingut, i això la gent no haguera pres la responsabilitat ni a nivell personal ni a nivell institucional? Doncs pues no sabem què haguera passat. Val? Tenim exemples del que està passant en altres països que tenen certa mesures de mànega ampla i està passant-nos en altres països, inclús països que diuen, ah, tal, no? Estem parlant països com ara Brasil, que s'està disparant el tema, o, per exemple, el que semblava que Suècia, que podia ser una de les... Bueno, però, en fi, aquesta situació volen dir que el coronavirus no fa mirament ni de classe social, ni de banderes, val? Ni de caceroles, ni tampoc fa bandera del que insulta o el que agredís o el que és intolerant, no? D'això no, és a dir, va a qui va i a qui toca. Desgraciadament, a les persones més en menys defenses, més vulnerables físicament, estic dient que tenen risc. Però és que estem al CIRA entre les 11 ciutats del País Valencià que ha tingut en els últims 14 dies més de 5 contagis. Ahir en la televisió hi apareixia el CIRA i el GMSI. És a dir, que estem en el rànquing, encara que parega que no. És a dir, per a que la gent diga, ostres, això és per a quan jo me vaig a sentar, i perdoneu, ja sé que n'hi ha gent que té molta por i està en el seu dret de tindre por, m'entens? Però tampoc
És a dir, tampoc això no passa res. No, és a dir, quan jo vaig a sentar-me a un bar, pues guardem les distàncies. I si no, no me sente. Passeig, pego una volta i quan tinga opció, sí, sí, tal. I si ve que no n'hi ha les mesures de, per a netejar-me les mans, gent que va sense mascaretes i coses, pues, i si circula per la dreta, millor que si me vas creuant per Pérez Galdós amb la gent. O sigui, aquest tipus de coses són les que demanem responsabilitat, prudència i, sobretot, mantindre les mesures de sanitat i de salut. Perquè, bueno, per alguns seran pocs, per alguns seran molts, però el que tu has dit, el coronavirus encara està així i hem de tindre aquesta precaució. A lo millor d'ací dos dies això, ja estem en la platja, val? Ja podem anar a fer-nos la paella a tots els amics i ja obrirem els casals, perdoneu el tema, els falleros, però ja podrem... No, ei, tranquils, per favor. 91 persones. Quan tinguem que pensar en això, pensem que han caigut 90 persones. Gent que tot el món coneix a gent. Sí, sí, sí. I se nos han caigut persones que han mort per coronavirus, però és que també, desgraciadament, també se nos han caigut pel camí persones que no han mort per coronavirus, però que no han tingut el comiat, la despedida que tocava, no? L'oportunitat de que li diga adéu la seva família. Clar, exactament, solament aquesta oportunitat, no? I que te se quede, bueno, pues això, no podem quedar-nos en el record, siguem optimistes de que també, en veritat, no siga tot pessimisme, no? Però superem el tema de que jo vaig viure el coronavirus. Això estarà en els llibres d'història. Els nostres fills, possiblement, bueno, a lo millor d'ací 40 o 50 anys no se'n recorden, val? O sí, com la gent que passaren la pantanada, doncs pues, se'n recordem, no? Però n'hi ha gent que diu, això de la pantanada, no solament quan se n'hius el riu, bueno, quan se n'hius el barranc i quan creguem el tema de que no es ve una altra inundació, algú recorda la pantanada, no? Bueno, pues, i sobretot, molt important, jo crec i aprofite, hem d'estar agraïts de la gent que ha estat ahir, el personal sanitari, la salut pública, el tema dels nostres policies, dels nostres auxiliars d'atenció domiciliària, de la gent que ha estat al peu del canó, Protecció Civil, la Policia Nacional, mantenint els mitjans de comunicació que han estat ahir informant-nos i tot això. Crec que aquesta gent, però sobretot els sanitaris, ja se nos ha oblidat d'aplaudir. El resistiré, guardem-la per una altra ocasió, no? Pues no. Això està encara així. Pues, moltes gràcies, Diego Gómez, alcalde d'Alzira. Quedes emplaçat per a, conforme vaig passant el temps, conforme vaig evolucionant la situació i conforme vaig tenint les necessitats d'informació, pues anirem això, obrim el ventall, obrim la tele a l'alcalde d'Alzira perquè ens comenti de primera mà què passa dins de l'Ajuntament i què passa en el nostre poble d'Alzira, perquè evidentment n'hi ha molts temes, crec que no és ara el moment de tocar-los, sí. Però anirem poc a poc desgranant i fent-los. Evidentment, jo agraeix també a vosaltres, a Ribera Televisió, el tema, perquè la veritat que un altre sector que són els mitjans de comunicació, l'àmbit audiovisual, l'àmbit de la cultura, això no pot parar, no hauria de parar. Perquè sou d'alguna forma el reflex, sense informació no, i sense comunicació no n'hi ha participació, no n'hi ha vida, no? I se veu, no? I jo crec que també haurà que tirar una mà i ajudar al sector audiovisual, al sector comunicatiu, perquè va ser necessari, és a dir, la visió del món està canviant. Qui anava a dir-nos que la necessitat de tindre whatsapps
i de tindre internet i de fer reunions per teleconferències i fer videoconferències i tal. Bueno, això, però hem de sumar a aquesta realitat. I la realitat passa, sí, però no oblidar a les persones. I mirem al veí, mirem als nostres veïns i veïnes i ajudem, ajudem, siguem solidaris. Este poble necessita ara l'ajuda de tots i de totes. De tots i de totes. I si n'hi ha alguna qüestió que, i de veritat, que nosaltres entenem que és denunciable, denunciem-la. És a dir, si nosaltres veiem que n'hi ha gent que està embrutant-nos, i perdoneu el tema, el nostre terme, que està tirant en derrocs, tirant-nos fem per tot el poble i per tot el terme i no està creant una situació delicada, denunciem-lo. Si nosaltres veiem que n'hi ha una situació de violència de gènere, una situació de complicada, una situació de que els xiquets necessiten ajuda, per favor, és necessari la col·laboració. La responsabilitat passa primer per la responsabilitat d'aquest alcalde i dels seus regidors i de l'oposició, evidentment. La mà està tendida a l'oposició per a que actuen d'una forma responsable i que col·laboren directament, directament. És a dir, siguin uns regidors més del govern, no uns regidors de l'oposició, siguin uns regidors més d'Alzira. I a partir d'ahir també la responsabilitat ciutadana dels mitjans de comunicació i sobretot, bueno, pues al final, i si anem endavant units i reforçats, si no, pues se quedarà gent darrere, i això és el que no volem. Moltes gràcies, Diego Gómez. I ja han vist tots vostès quin és el pols diari que té aquest Ajuntament i, per tant, anem a fer-li un seguiment. Moltes gràcies.